les preses polítiques, de les companyes exiliades, de les companyes del món de la música, represaliades per l'estat espanyol, també per la gent dels CDRs, per tota la gent que ha hagut de marxar, la felicitat d'aquest país. Recordar una vegada més, sabem que no cal dir-ho, però ho diem, el que està passant aquí no és un moviment identitari, que tothom se senti d'on vulgui. És un moviment popular que ens ha de permetre reconstruir-ho tot de nou. Tirar a terra aquesta societat obsoleta que no ens representa i actualitzar-la amb tota la lluita social que portem aquí un dia 1 per tornar a començar. Avui és un dia especial, ho hem dit, no la cantarem soles, així que un fort aplaudiment per la família de l'Escolontai i pel Quico Tour d'Espencat, la Meritxell Jané, la Montse Castellà, la Sílvia Comas, la Ivette Nadal i el Quico, avui presents aquí amb nosaltres.